Durant els passats mesos de setembre i octubre de 2011, la ciutat de Xàtiva va celebrar el 200 aniversari de la recuperació del seu històric nom en 1811, quan va poder deixar d'utilitzar el de Colònia de Sant Felipe, que havia dut des de 1707 com a càstig per haver resistit per les armes al monarca Felip V, primer rei de la dinastia borbònica. De las ruinas de una ciudad rebelde como la expresada Játiva, cuyo nombre ha de quedar borrado, una colonia fidelísima que ha de intitularse San Felipe, diciembre del año de nuestro Señor de 1707. 104 anys després, en octubre de 1811, un descendent d'aquell primer Borbó, el monarca regnant Ferran VII, va sancionar un decret que restituïa el nom de Xàtiva de manera legal, quedant constància jurídica d'eixa recuperació. Que se restituya a la misma ciudad su antiguo nombre de Xàtiva. Tot això va ser possible gràcies a un context històric determinat, la Revolució Liberal Espanyola, que va comportar el començament de la caiguda de l'antic règim. No van ser uns temps fàcils, perquè la Revolució Espanyola va començar en un ambient de guerra. Esta guerra va començar en 1808, quan les tropes franceses de l'emperador Napoleó invadiren Espanya dins l'expansió francesa per gran part d'Europa. Al bell mig de la guerra, es va produir la convocatòria de les Corts de Cadis per a iniciar un procés polític de gran repercussió per a la modernitat espanyola. El procés constituent iniciat en Cadis sentaria les bases d'eixa modernitat, redactant-se un text constitucional bastant avançat per a l'època. No és que resultara un text com les modernes constitucions actuals, va mantenir conceptes que no resistirien els drets i llibertats públiques actuals, però, en comparació amb l'antic règim, va significar un gran pas endavant. I en eixa època fonamental per a l'Espanya contemporània i en els successos que ocorregueren van ser protagonistes varios xativencs de distintes tendències polítiques, l'aportació dels quals va ser important i va configurar també eixa nova Espanya que resultaria de Cadis de 1812. El més conegut i decisiu en Càdiz va ser Joaquín Lorenzo Villanueva, no només per a la història de la ciutat de Xàtiva, sinó pel seu protagonisme en el propi desenrotllament de les sessions. Villanueva va ser del grup de diputats valencians un dels més importants i un dels que més intervencions protagonitzaren en els debats. És interessant observar la evolució ideològica i política de Villanueva, que demostra que també alguns eclesiàstics es preocuparen per la prosperitat d'Espanya, anant d'una postura conservadora al liberalisme. Hi va haver un altre diputat de Xàtiva a Càdiz, Manuel Albelda. Poques coses sabem d'Albelda. Va ser designat diputat també en octubre de 1810, càrrec que exerciria fins desembre de 1813, quan va causar baixa. Advocat de los Reales Consejos, va ser el representant de la governació de San Felipe en la Junta Superior d'Observació i Defensa del Regne. En Càdiz va formar part de la Comissió de Sanitat. Va jurar la Constitució el 8 de maig de 1812. Dos diputats xativencs més un altre personatge també fill de Xàtiva i de renom, com va ser Francisco de Paula Martí, a qui tots coneguem per la seva faceta de taquígraf, estaven a Cadis. Però Martí va ser més que taquígraf. També va ser un important autor teatral i dramaturg i va tindre un protagonisme polític important. Les posicions ideològiques del taquígraf Martí estaven més pròximes al liberalisme de Villanueva
que a les posicions tradicionals d'Albelda, sent un reconegut defensor del constitucionalisme. Tots ells van estar presents en Cádiz entre 1810 i 1814, en una època decisiva per al futur d'Espanya. A tots ells recordo en homenatge l'excel·lentíssim Ajuntament i la ciutat de Xàtiva, sobretot a Martí i Villanueva, en la commemoració del bicentenari de la Constitució de 1812, aquell text fundacional de la democràcia espanyola, que va durar ben poc de temps perquè l'absolutisme d'antic règim tornaria amb força en 1814 i 1823 i revocaria la Constitució de 1812. Però la llavor d'eixe text va ser fecunda. Va inspirar altres textos constitucionals, tant europeus com americans, i molts dels principis allí escrits són una realitat en l'actual sistema democràtic espanyol en ple segle XXI.